Parlarem avui d'un museu d'un senyor molt especial que d'estudiar al col·le segur que molts haureu de recordar. Jacint Verdaguer, mossèn Cinto pels amics, va néixer a Fogueroles el 1845. Ell era un gran poeta i jo només sé improvisar, però em poso la seva pell per fer-vos-la arribar. Pel cap baix és influencer, un museu sencer és seu, perquè l'home era poeta i sacerdot, si no ho sabeu. I tindria seguidors, el col·lega Verdaguer, fent tuits sobre poesia, el tema en què ell era expert. De família humil i pobra, socorrà i arribar lluny, sense tenir molts més recursos que una ploma i el seu puny. I guanyant premis i premis i estudiant teologia, ens ha regalat moments màgics, cultura i poesia. Vull parlar de la casa, que em sembla impressionant, perquè quan hi entres és com viatjar al passat. Una casa de pagès, que avui en dia és museu, monogràfic del poeta que es va consagrar a Déu. Tot el que hi ha dins i fora es conserva tal com era, i a més, a Catalunya no n'hi ha cap altra com ella. Aquest museu literari es divideix en tres pisos on Jacint i la seva família visqueren moments feliços. El primer és una planta d'exposició permanent que ens narra tota la vida del poeta Verdaguer. Us contaria els detalls i estaria xafardejant, però no vull fer spoilers per si us hi esteu animant. El segon pis ens ensenya la casa tradicional on la seva família es guanyava el jornal. I l'últim, que és el tercer, però no menys important, ens il·lustra altres artistes que Jacint va inspirar. Ens revela alguns secrets que guardava molt bé el tio, que es troben ben amagats en el seu procés creatiu. Si amb tot el que us he explicat no sentiu curiositat, és perquè hi ha algunes coses que no es poden expressar. Per això heu de vindre amb família, parella o colla per veure amb els vostres ulls un dels grans de la nostra història.